En aquest vídeo procedem a presentar les principals novetats incorporades dins de cbconte.net 2016. De les diverses novetats incorporades en destacarem 4. La traducció completa del producte al català, els canvis realitzats a dintre del mòdul d'actius fixes, derivats del canvi normatiu, els nous formats SEPA XML i el nou mòdul de previsió de tesoreria. Començarem pel més senzill, que és l'adaptació al català. Accedim al programa i si tenim el teclat configurat a català, aquest apareixerà automàticament en català. En cas contrari, si volem canviar-ho, l'opció de menús és la següent. Anem a l'opció de ver, anem a idioma, canviem al català. Tal com ens indica el programa, hem de sortir del mateix perquè els canvis tinguin efecte. Anem a fer-ho. Tornem a entrar-hi. I el tenim totalment en català. Anem a veure els canvis fets a dintre del mòdul d'actius. Anem a actius, la nova opció està dintre del mòdul de fitxes d'actius i suposem que tenim dels nostres actius tenim un o varis que estan afectats pel canvi normatiu i a partir de l'1 de gener del 2015 han de canviar el seu coeficient d'amortització. Suposem aquest mateix, a nivell d'exemple. Accedim al menú emergent amb el botó dret del ratolí i li demanem la nova opció, que és la de modificar el coeficient d'amortització. Accedim, ens indica quin actiu és, ens proposa que el canvi és a partir del 2015 i ens demana quin nou coeficient màxim tindrà. En el nostre cas, fem una ullada primer a l'actiu. El tenim a 3 anys i veiem que les dotacions, diguem-li, són coherents amb això. Anem a fer el canvi i anem a veure com ho fa. Accedim a l'opció, li indiquem que volem un coeficient màxim i un període màxim de 10, fem-ho fàcil. També es pot consultar la taula, la nova taula de diversos coeficients que hi ha. Donem a acceptar, ens demana confirmació i ens ha fet la feina. Si ara mirem l'actiu com ens ha quedat, veurem que l'amortització l'allarga a 10 anys. Manté les dotacions previstes pel programa per l'exercici 2014 enrere i les noves les recalcula a efectes de complir la nova normativa. Ben senzill. Aquest canvi que hem fet per un actiu el podríem fer per diversos actius senzillament marcant amb el ratolí els actius que volem modificar i ho faria d'un cop. Anem als formats SEPA. Anem a la part de cartera, anem a fer una missió de rebuts, per exemple, per veure on estan ubicats. Seleccionem tots els rebuts i n'agafem un qualsevol. A l'ordre electrònica apareixen noves opcions de menú. Les noves opcions s'han rotulat com a normativa ISO 20022, que és la que marca la Unió Europea. Aquest nou format, en teoria, serà obligatori a partir del febrer del 2016. Ara bé, recomanem continuar utilitzant els formatos actuals, que serien el SEPA Core en format TXT, donat que és la més extès. Un cop arribi el moment, el nostre banc ja ens ho notificarà. A remarcar que per abrejar els rètols, la norma SEPA Core usa el test de presentació reduït. Anem a la previsió de tesoreria. Per què aquest nou mòdul? A la versió actual del compte ja portava una opció que ens mostrava la previsió de la cartera. Si l'executem, que seria l'evolució, anem a calcular. Veiem que ens reflecteix per dies o per mesos els cobraments i pagaments previstos que figuren a la cartera. Quin problema té això? És totalment estàtic, no permet ajustaments manuals i hi ha coses que costen d'informar, com poden ser la nòmina, que costa de portar-la per cartera, com pot ser els consums, que normalment arriba primer el rebut que la factura, com pot ser el lloguer, com pot ser la liquidació d'IVA, etc. Per arreglar o per solventar aquest problema s'ha fet un mòdul totalment nou i totalment diferent. Aquest nou mòdul consta de dues opcions, la previsió de tesoreria en si i el manteniment de plantilles. Abans de poder fer qualsevol cosa, haurem de definir les nostres plantilles. Anem al mòdul de plantilles, demanem nova, ens demana un codi, li direm Z, i si fixem una mica més endavant ens demana el tipus. Hi ha plantilles de comprovació i plantilles de previsió de tesoreria normal. Què és una plantilla de comprovació? Si fem servir el mòdul de banca electrònica,
podem mostrar en una zona apartada la realitat del nostre extracte bancari. D'aquesta manera ens permet ajustar molt fàcilment la previsió que hem fet. Per començar definirem una plantilla de comprovació. Li direm que és en català. Agafarem el model que proposa el programa, que després podrem modificar, i li direm que és una plantilla de comprovació. Són molt senzilles. Què ens reflecteixen? En base als moviments que tenim a banca electrònica, ens reflecteixen el saldo inicial del període que hem demanat, abonaments i càrrecs que hi ha a la compte, la variació i el saldo final. Això, si l'extracte està actualitzat dins l'SB compte, és perfectament fiable i és la nostra guia de treball. Anem a fer ara la plantilla en si de previsió de tesoreria. Hem que agafem una de plantilla estàndard, diem que no és una plantilla de comprovació i agafarem la plantilla de comprovació perquè ens la proposi. Es pot fer per tots els comptes de tesoreria de l'empresa o per un compte concret. En el nostre cas el farem per tots els comptes. Aquesta ja és una mica més complexa. Consta d'un saldo inicial de període, que el programa l'arrossega des del primer mes del període comptable, el grup d'abonaments, on tindríem els efectes de clients que venen de la cartera de cobraments. Podríem separar i tindre diversos epígrafs per sistema de pagament, els podríem tindre per compte de client o proveïdor, però el nostre exemple ho farem senzill. I ens guardem una partida informada manualment per introduir ajustaments. Cada una d'aquestes partides, fixeu-vos que té un codi. Aquest codi el farem servir després pels totals. Tindríem, a part de càrrecs, hi haurien les factures pendents de proveïdors, que vindrien de cartera, la nòmina, assegurances socials, el que ens interessés. I tenim la variació, que és una fórmula dels epígrafs. És a dir, saldo inicial, més els abonaments, més els càrrecs, donaria el resultat. Anem a afegir una partida d'exemple. Per exemple, l'arrendament del local de negoci. Demanem el menú emergent amb el botó dret del ratolí i demanem inserir una partida després. Li direm local de negoci. Farem que sigui manual, designar creditor i donarem un codi per poder-la sumar després. Arreglarem els totals afegint l'epígraf que acabem de crear, tant el de variació com el de saldo final. Ja tindria preparada. A destacar, cada epígraf hi ha de diversos tipus. El provinent de la cartera, que diu ben clar el seu nom. Els que no venen de cartera, però podem fer que el programa ens proposi els moviments de l'any passat. Aquesta fórmula d'aquí, si demanem modificar l'integral, ens ho diu ben clar. Diu, de l'exercici anterior, m'agafes els moviments del període amb signe d'autor d'aquesta compte. El mateix es fa amb l'IRPF i en consums es fa un aproximatiu. El programa prefereix proposar els moviments de la compta 628, que és la de consums, aplicant-li un 21% d'IVA, que és una aproximació. També la podríem deixar manual, però aquest valor que ens proposarà ens servirà de guia més o menys per el que tindrem. Guardem la plantilla i ens anem al mòdul de previsió en si. Accedim al mòdul de previsió, diguem quina plantilla volem i a partir de quan la volem. El primer que hem de fer és, suposem que estem a principis d'octubre, d'acord? Aleshores, la resta de l'any no la tenim informada, doncs anem a fer que ens encaixi a setembre, que és el que ens interessaria. Per tant, demanarem una previsió de tot l'any per mesos. I aquí veiem que no ha informat, o sigui, la part de la banca electrònica està correcta, està plena, però la part superior no està informada. Perquè, com que permet ajustos manualment, perquè ens proposi valors, hem d'accedir al menú i dir-li que ens proposi els valors en base a la plantilla. I ja anem a ajustar-ho perquè ens encaixi en banca electrònica i ja ho tenim. Per tant, a setembre arrencaríem, si el saldo previst de bancs és 1.115,71, doncs arribem a aquest import.
Perfecte. I ens podem anar a el que ens interessa, que és la previsió futura. Demanem de setembre en endavant, a 3 mesos vista. Molt bé. Marquem les caselles. Que es proposi els valors. Vale, ja tenim els valors proposats. A setembre suposem que està acabat. Vale? Com podem observar, ens falta el lloguer del local. El problema, suposem que paguem, hem equivocat, 1.400 al mes, doncs hi posem 1.400 al mes. Vale? Però observem que no ens acaba d'encaixar. En aquest cas nostre, que és un exemple, suposarem que tenim una despesa que no havíem previst de 2.000 euros aquí, que la col·locarem a altres despeses, i que els consums van ser de 505. Molt bé, ja ho tenim quadrat. Podem guardar-ho. I a partir d'aquí comença la previsió. És a dir, anem a veure si a octubre podrem fer front. Ell què em diu? Cada client espera cobrar 62.000 euros. Podem comprovar-ho fins i tot. Amb l'opció de menú emergent visualitzar els moviments de l'epígraf podem veure quins moviments de cartera té previst i el que sumen. Aquí podríem decidir que difícilment aquest client d'aquí ens pagarà, ajornar-ho, jugar-hi. També podem dir, no, aquí hi ha una entrada perquè he fet el senyor Ramon em té que donar 2.000 euros que li vam deixar, el que sigui, podíem informar-ho manualment. Altra cosa que podem fer és la nòmina d'octubre serà més cara perquè m'ha acomiadat un treballador. Podem anar ajustant els valors i fer la nostra previsió de taruga. És mig manual, mig automàtica, dona molta flexibilitat, dona moltes ajudes. És a dir, aquesta liquidació d'IVA que ens està proposant aquí seria el moviment de l'exercici anterior. Tenim una guia. Aquest any no serà això, podem fer els nostres números i ajustar el valor. Suposem que no preveiem 400, aquest any n'ha anat molt millor, doncs tindrem que pagar 4.350 euros d'IVA. I ens va donant un saldo final, una variació, i si el saldo no acaba d'encaixar, podem fer el nostre joc amb els pagaments de proveïdors o parlar amb el banc o el que faci falta. Esperem que hagi sigut d'utilitat.